En els 8 minuts de partit, una falta Burrito provoca el primer gol. Vadillo, amb un xut potent, va anotar el primer del Palma Futsal. A pesar d'estir llunyans els navarresos, els mallorquins, amb un barron espectacular, van continuar controlant la pilota i cercant el contraatac. 5 minuts més tard, Chicho, amb un toc d'ingeni amb Estacó, va fer el segon. El Magna Navarra va fregar el primer gol, però se va topar amb el pal. En els 20 segons del començament de la segona meitat, Bruno Tafi va rompre el partit amb el 3-0. Els navarresos ho van intentar, però Barron continuava amb el seu recital d'aturades. En els 9 minuts, Tomàs va anotar el quart gol local. No va ser fins en el minut 17 quan Dani va ficar el primer pels navarresos. I hoy hemos vuelto a demostrar que hay que tenernos en cuenta y que... Y humildad sobre todo, no creer que lo tenemos todo hecho porque todavía no hemos conseguido nada, estamos lejos todavía del objetivo y bueno, partido a partido. A falta de 25 segons i amb el partit controlat, Burrito va ficar el quint per certificar la quinta victòria del curs. I l'heroi del partit d'ahir va ser Carlos Barrón, el porter del Palma Futsal, va fer una actuació descomunal davant l'equip navarrès. Ni a la primera, ni a la segona, ni a la tercera. Les aturades se varen succeir una darrere l'altra. Barrón hauria pogut posar la cirereta a la seva actuació si aquest xut hagués acabat en gol. Yo creo que está importante conseguir los tres puntos aquí en casa porque para hacernos fuertes y sobre todo que no se escape de aquí ningún punto. Ha estado un gran nivel, pero bueno, pero al final esto es una cuestión de equipo. Él ha cumplido con su trabajo, ha hecho un grandísimo partido y sobre todo ha mantenido la portería cero durante muchos minutos y al final, bueno, pues eso, quieras que no, acaba mermando psicológicamente al rival.